Molt bé, doncs anem a començar. Bon dia a tothom, a tots i a totes. I anem a començar aquesta sessió informativa, perquè no és una sessió formativa, sinó és d'informar sobre aquests nous protocols per al tractament de casos d'assetjament psicològic i també assetjament sexual o d'ordre sexual, com anirem veient. En primer lloc, com sempre s'ha de fer, és agrair a l'Escola d'Administració Pública que ens hagi obert les seves portes perquè puguem fer aquesta sessió. I a més, aquesta sessió, aquí som poquets en aquesta sala, si podeu observar, però estem connectats en streaming a les delegacions de Girona, Lleida, Tarragona i també a la delegació del govern de Manresa. Per tant, vol dir que estem aquí reunits quasi 200 persones, els que esteu aquí presents, més tots els que ens escoltaran i ens veuran via streaming. Per tant, els donem també la benvinguda i esperem que tots plegats podem gaudir d'aquesta sessió. Bé, per què estem aquí? Quina és la idea d'aquesta sessió i quina estructura o de quina manera farem o la durem a terme? Però en primer lloc, presentar els que formarem part com a ponents durant tota la sessió. I en aquest cas tinc a la meva esquerra a l'Alícia Dalmau. L'Alícia Dalmau és una tècnica especialitzada en temes psicosocials i està a l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral del Departament de Treball. Bueno, ja no sé quin departament serà, no? Però el que era el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. És important que l'Alícia Dalmau estigui aquí perquè ella és una de les persones que forma part de totes les comissions d'investigació que es fan per temes d'assetjament psicològic laboral. Perquè és una, com veureu ara quan analitzem el protocol, és una de les bondats que té aquest protocol en el sentit de que els que formen part d'aquesta comissió que investiga, doncs han de ser persones amb la deguda formació, per una banda, i també ens interessa molt que vingui algú d'un òrgan com és l'Institut de Seguretat i Salut Laboral, perquè és l'organisme que també assessora la Inspecció de Treball. Per tant, per nosaltres que participi a les comissions d'investigació és un privilegi, no? Perquè ens dona aquesta visió tècnica que d'alguna manera fa que la nostra investigació sigui molt, molt rigorosa en aquest sentit. A la meva dreta tenim la Yolanda Bernardo. Ella també és psicòloga i treballa al que seria la Direcció General de Funció Pública com experta en matèries psicosocials. En aquest sentit, la Yolanda també participa a totes les comissions d'investigació de tots els casos d'assetjament psicològic laboral perquè és la persona de la funció pública que aporta també aquest coneixement tècnic en aquest sentit. I després estic jo, Francesc Francí, molts de vosaltres ja en coneixeu d'altres àmbits. Jo sóc el cap de l'àrea de Prevenció, Salut Laboral i Polítiques Socials de la Direcció General de Funció Pública. També participo en totes les comissions d'investigació d'assetjament psicològic laboral i, a diferència de les dues persones que estan aquí al meu costat, també participo en la investigació de tots els casos d'assetjament sexual i de totes les manifestacions que poden haver d'aquest tipus d'assetjament. Per tant, les tres persones que estem aquí tenim coneixements teòrics de tot el que parlarem avui, però jo crec que el que és més important, tenim també coneixements pràctics de totes les investigacions que hem dut a terme des de l'any 2015. Per tant, ja portem un bagatge de 3 anys i mig, quasi bé, no? Encara no arribem, però 3 anys i mig, en què hem estat investigant els diferents sol·licituds d'intervenció que ens han arribat. Llavors, com hem muntat aquesta jornada? Doncs aquesta jornada tindrà 3 parts diferenciades. Jo, en aquesta primera part, que intentaré allargar-la més o menys fins a les 11, llavors faríem la pausa perquè, com que som funcionaris, tenim dret a esmorzar, no? I llavors hem de fer la pausa d'esmorzar. I jo us explicaré una miqueta el que és els protocols que tenim ara, el contingut d'aquests protocols.
serà la part, diríem, menys divertida de la sessió, perquè us tinc que explicar el procediment que duem a terme i les conseqüències que pot tenir d'acord a les resolucions que es vagin prenent en cada cas. I després de la pausa, el que faran serà la presentació primer de l'Alícia Dalmau, que l'Alícia Dalmau, com experta en temes psicosocials, presentarà una miqueta com és el procediment d'investigació, què és el que es fa quan investiguem, i també aquells dubtes que van apareixent en relació a quan una conducta es pot dir que té indicis d'assetjament o no té indicis d'assetjament, perquè de vegades les percepcions personals són que tot és assetjament, però hi ha tota una sèrie de característiques, de requisits que hi ha que complir perquè una conducta pugui rebre aquest qualificatiu tan greu com és un qualificatiu que és un assetjament. I, per acabar, la Yolanda Bernardo ens presentarà una miqueta de tots els casos que hem investigat, els resultats que hem obtingut. Evidentment, guardant la confidencialitat de totes les dades tan personals com de departaments que pugui implicar, perquè no és el cas, però sí que hem intentat sistematitzar una miqueta el que ens hem trobat durant tot aquest temps que portem investigant aquests casos i també el que hem anat aprenent, perquè vulguis o no, quan una cosa és el que diu la teoria, el que diu el paper, que ja sabeu que el paper tot ho aguanta, però després quan entres a la pràctica, quan investigues, vas veient aquells matisos, aquelles qüestions que ningú havia pensat o ningú pensava que això es podia produir d'aquesta manera, i veurem una miqueta els gaps que tenim aquí, perquè de vegades quan veiem els resultats veiem que la majoria de sol·licituds surt que no hi ha indicis d'assetjament. No? Llavors això de vegades rebem inputs que ens diuen de que o no investiguem bé, o que el protocol està mal fet, o que hi ha tota una sèrie d'altres circumstàncies. No? Quan nosaltres objectivament, els que hem investigat aquests casos, doncs veiem que aquest protocol, com ara també explicaré, s'utilitza de vegades per coses que no són situacions d'un presumpte assetjament. Són situacions que hi ha un conflicte, que són conflictes molt importants, però que per posar-li l'etiqueta d'assetjament doncs costa molt. O bé que no s'ha pogut provar aquestes conductes. Perquè fixeu-vos que quan, com veurem, quan analitzem els assetjaments psicològics laborals, especialment, el que estem intentant investigar són intencions de les persones, intencions de la persona presumptament assetjadora, i clar, les intencions objectivament les tens que poder provar, perquè nosaltres no podem llegir la ment de les persones, no podem veure el que hi ha a l'interior d'una persona per analitzar si realment té una intencionalitat o no aquella conducta cap a fer mal o fer un dany a una persona. Llavors aquí s'ha de provar objectivament. Llavors, de vegades, els mitjans de prova són difícils, perquè o bé són documentals o bé són de testimonis d'altres persones. I aquí tenim certs problemes a l'hora d'obtenir aquestes proves, especialment la testifical, perquè molta gent, per molt que diguem que és confidencial, té por a testificar. Llavors aquí es crea unes situacions que hem de veure com anem fent front a totes aquestes situacions.